A vegades a mi em diuen és que els teus treballs no tenen estil i el que passa és que jo el que faig és apropiar-me, o sigui, adapto l'estil de l'habitació fotogràfica en la que em bellugo. No és el mateix la fotografia científica que la fotografia periodística, que la fotografia artística, entens? Que la fotografia, jo què sé, d'un altre àmbit, no? Dels aficionats o dels àlbums familiars. No? Cada un d'aquests àmbits imposa uns codis, unes clàusules particulars, no? I aleshores jo el que faig és infiltrar-me, no? Adoptar aquests codis i fer veure que el treball és així. No? És a dir, que jo moltes vegades com a autor he de no ser-hi, he d'amagar-me, no? He de camuflar-me, que és una altra de les tècniques interessants en tots aquests projectes. El fet de que els he de presentar com si no fossin meus, no? I moltes vegades, doncs, inclús en el moment en què els divulgo, doncs jo intento que no s'associïn amb mi, perquè inclús pot ser una manera de que el públic ja una mica entès doncs, tingui uns certs dubtes, no? Unes certes sospites de que pot haver-hi gat amagat. És curiós això, no?, del camuflar-se, perquè justament els fotògrafs